Mira, aquí saltará. Mira, han saltat. Ah, s'ha frenat. Ai. Ha fet lo just, aquest. Aquest petitó ha corregut una mica. Ai, el petitó. Ha de quedar més petitó. Mira, mira. No caigui, eh? Hola! Diu el petit, diu, no deu saltar, joder, el petit, tio. Ja m'ha de venir a mi brincar per aquí com fa el petit. Hi estan totes?